Bona nit. És gairebé la una de la matinada del dia 18 de març i amb aquesta prova comencem les sessions de confinament de la filosofia. I ho fem amb un pensador que hauria portat amb una extrema racionalitat aquest episodi. Es tracta d'Immanuel Kant, un filòsof alemany que va viure entre 1724 i 1804, és a dir, en un moment que coneixem com la il·lustració. Kant va ser el típic filòsof il·lustrat. Va confiar en les forces de la raó humana per realitzar el progrés social a través del coneixement. Va ser admirador de Voltaire, de Rousseau, va ser un seguidor expectant dels esdeveniments de la Revolució Francesa i va viure en una ciutat que es deia Königsberg, avui la coneixem com a Kaliningrad. Estava situada en el que coneixíem com la Prússia Oriental i que avui forma part de Rússia, una regió que està a la vora del Bàltic. És una ciutat petita i Kant mai no va sortir d'ella, va viure sempre allà. Era una persona molt coneguda en la ciutat, molt respectada. La gent coneixia la regularitat dels seus costums i per això quan Kant sortia a fer el passeig de la tarda, doncs tothom aprofitava per posar el rellotge en hora perquè sabien que ho feia sempre a la mateixa hora. Va ser professor d'aquesta universitat de Königsberg. Allà ensenyava filosofia, però també ciències i fins i tot pirotècnia. A més, com a filòsof, va destacar el fet que mai va ensenyar a les seves classes la seva pròpia filosofia, sinó més aviat la dels altres. Va ser una persona honesta i pura i va viure així fins que l'edat el va fer perdre el cap. Aquests episodis finals de la seva vida estan molt ben explicats en un llibre d'un escriptor anglès de l'època que es diu Thomas de Quincey, que el va conèixer personalment, de fet va viure amb ell aquests darrers moments. Aquest llibre es diu Crònica dels darrers dies de Kant i és molt interessant per si algú vol conèixer una mica més de la tranquil·la vida del senyor Kant. Per conèixer una mica les seves obres podeu entrar al blog, allà hi ha una relació cronològica de les més importants. I seguim. Continuem amb el tema del coneixement. Tot i que aquesta qüestió no entra en el programa, doncs convé tenir alguna informació per poder entendre els fonaments de l'ètica kantiana, que és el que entra al programa. Així que, tenim el punt de partida de Kant, que seria l'escepticisme de Hume, de la qual cosa ja havíem parlat en el tema anterior. Bé, Kant va constatar un fet paradoxal, i és que els avenços de la ciència natural a partir de la revolució científica, pensem en Bacon, Copèrnic, Galileu, Kepler, Newton finalment, doncs aquests avenços havien donat a la ciència una aparença imparable en la tasca de donar-nos un coneixement sobre el món. Però Hume va detectar un problema, i era el de la manca de fonamentació lògica en les proposicions derivades de l'experiència. La ciència explica els fets, però a més formula lleis que suposen que els fets del passat es repetiran en el futur. I Hume va detectar que aquesta pretensió de continuïtat no tenia una base lògica i, per tant, que les lleis científiques estaven mancades d'allò que és necessari, que les repeticions tornin a passar per necessitat. Només podem confiar en la regularitat de la natura. Podem esperar que les coses es tornin a ser igual, que demà surti el sol, però, com diu Hume, si passés el contrari, si puc pensar que passa el contrari, no entro en contradicció. Aquesta manca de contradicció lògica de les proposicions de l'experiència són les que fan pensar a Kant en la necessitat de fer algun canvi de perspectiva. Perquè Kant, clar, volia resoldre
aquest problema bàsic en la fonamentació de la ciència, el de la necessitat. Mateo, deixa el mòbil ja, Mira que et posaré un nieduca i veuràs. Vinga, continuem. Bé, per això Kant demana el que ell anomena un gir copernicà, és a dir, referint-se al que va fer Copèrnic, que va capgirar la perspectiva de l'observació, de la interpretació dels fets astronòmics, i va col·locar la Terra al voltant del Sol en comptes de ser el centre de l'univers com havien pensat els geocentristes. Doncs això demana Kant, un gir copernicà, un canvi de perspectiva. I com explica ell aquest canvi de perspectiva? Doncs bé, fins ara s'havia pensat que el coneixement que obtenim del món ha de reproduir la relació entre els fets, que Hume anomenava relació d'idees, i l'experiència, però sempre des del domini de l'experiència, dels fets. Els fets determinen els nostres coneixements. I Kant el que proposa és fer un canvi en el sentit de que és la nostra manera de conèixer els fets els que determina els fets o les relacions de fets. Per tant, la nostra comprensió del món també estaria determinada per aquesta manera d'assolir l'experiència. L'experiència és coneixement, però no necessàriament està connectat amb la realitat, perquè l'experiència és una construcció feta des de la perspectiva del subjecte. L'experiència és la nostra forma d'entendre el món i no sabem si aquesta forma d'entendre el món equival a una relació adequada amb la realitat, si reprodueix la realitat. No ho sabem i no ho podem saber. La nostra forma de mirar el món està condicionada aleshores per la manera en què nosaltres rebem el món. És a dir, no és una recepció passiva, sinó que nosaltres hi posem una sèrie de regles que Kant diu a priori i que són anteriors a l'experiència, però a més condicionen la nostra experiència, condicionen la nostra representació de les coses i condicionen la nostra forma de relacionar també les representacions de les coses en la nostra ment. Per exemple, com deia Hume també, quan parlava de les lleis d'associació. Kant considerarà tres principals maneres de formes a priori que condicionen la nostra representació del món. Una seria l'espai, l'altra seria el temps i l'altra seria la causalitat. I, com podem veure, no s'allunya massa del que havia dit Hume. Seguidament passarem a considerar la qüestió dels judicis. Patricia, ja pots obrir la finestra que ha vingut la primavera. Bé, Kant vol esbrinar com són els judicis que intervenen en els processos de coneixement, una cosa que també va fer Hume. Recordeu que Hume parlava de qüestions de fet, és a dir, per exemple, a l'aula hi ha un rellotge, sento el sabor de la poma. Bé, Hume parlava de qüestions de fets, com aquestes, i de relacions d'idees, és a dir, per exemple, una operació matemàtica 2 més 2 és igual a 4. També una altra, el cop de la bola de billar fa que es desplaci la segona bola de billar. Recordeu el famós fragment de la bola de billar. Bé, tothom sap que el judici 2 més 2 és igual a 4 és independent de l'experiència i, a més, doncs, sempre és cert en qualsevol circumstància, encara que no hi hagi món. Però, diu Hume, el preu de la certesa d'aquest judici és que no ens informa de res sobre el món. De fet, no ens informa de res. Dir 2 més 2 és igual a 4 és una redundància. O, com deia Descartes, per ell era una evidència matemàtica. No hem de perdre de vista l'altre judici que ens ha sortit, el de
el cop de la bola de billar és la causa del moviment de la segona bola. No? Aquest judici per a Hume és una relació d'idees basada en fets, no? És una relació de fets que esdevé una mena de fórmula de coneixement que en el cas de Hume qüestiona que es pugui ser cert de manera necessària i universal. Bé, Kant es troba en aquest moment crític, que són d'aquests que donen impuls al pensament. Descartes només confiava en l'estructura lògico-matemàtica de la raó i esperava trobar-la en el món, com una mena d'equivalència inevitable entre l'ésser i el logos. No havia donat un pas més enllà del que havien vist fer a Parmènides, els presocràtics o Plató. La confiança en que la raó i el món estan connectades. Hume va descobrir que el món, la natura, els fets es resisteixen a adoptar aquesta equivalència entre el món i la raó humana. I va mostrar que si confien en la raó, l'experiència va per un altre camí i no podem fonamentar el coneixement científic amb aquesta suposada connexió. Aleshores, Kant se n'adona que això representa un moment crític, que Descartes va intentar resoldre aquest problema mitjançant una connexió suposada, que per a Descartes era indubtable, i Hume va acabar d'enfonsar aquesta confiança en aquesta suposada connexió perquè va mostrar que els judicis basats en l'experiència no tenen cap tipus de fonamentació, que allò que es repeteix, no podem trobar en allò que es repeteix cap fonament de que seguirà repetint-se igual. Llavors Kant se n'adona d'aquest moment crític i pensa que ens hem fixat massa en l'objecte, volem conèixer l'objecte, el món, però la nostra experiència de l'objecte no es deixa reduir a fórmules que ens permetin fer lleis universals i certes amb total garantia lògica. L'objecte sempre remet al passat i el passat no dona cap certesa. Aleshores, Kant proposa allò que havíem dit, el gir copernicà. En comptes de fixar-nos en l'objecte, posem el pes del coneixement en el subjecte que coneix. I, provem a veure què guanyem i què podríem perdre, clar. I el subjecte què fa? Doncs bé, el subjecte en principi quan contempla el món emet judicis sobre allò que contempla. Aleshores Kant decideix fer una classificació dels judicis que poden estar relacionats amb el coneixement.